Quan l'Anna em va dir que es casava, em vaig posar molt contenta. Sabia que a ella sempre li havia fet gràcia això de vestir-se de blanc i muntar un festorro. Hi ha poca gent que em coneixi com tu i que sàpiga posar-me lloc quan em toca. La veritat és que només et puc donar les gràcies. Vam compartir exàmens i làmines i bronques, traus, nòvios i les primeres tardes de discoteca a Terrassa. Vas arribar a casa com un regal inesperat i t'has convertit en una persona que ens aporta alegria amb aquest caràcter espontani, sincer, obert, alegre. Ara que ja en tenim 40, ara que ja ens deixen entrar a tot arreu, l'Anna continua comprant-se sabates que sempre li fan mal. Continua quedant-se sense benzina, perdent les claus, maquillant-se el cotxe, col·leccionant multes de parquímetre i amb energia de sobres per seguir menjant-se el món. La teva energia s'encomana i ens engresca a tots a fer coses junts. A més, havia trobat un bon partit. Recordo el dia que m'explicaves que t'havien presentat un noi, però que res, tia, que passo, que no res. José era el George Clooney de la carretera. Con su polo de marca, bien aseado, bien educado. Vaya, lo normal en un conductor de camión. Mica en mica es va anar tornant el noi dels dimecres i a poc vas començar a aprendre a parlar en castellà, que no ens ha anat malament. Amb el temps l'hem anat adoctrinant i fins i tot l'hem portat a alguna manifestació de l'11 de setembre. Estem contents que hagis trobat una persona com el José, que et complementa amb la seva serenitat, ordre i paciència i que no n'hi falti. José, que Déu et doni paciència. Creu-me que la necessitaràs. Pues su vida continúa avanzando y le da una de las alegrías más grandes de la que me consta que está enormemente orgulloso. Y sí, eres tú, Águeda. Su ojito derecho, su princesa, su niña. Sé que todo lo que soy hoy es gracias a ti, a tu cariño incondicional, a tus consejos, a tu ayuda siempre que la he necesitado, pero sobre todo a la libertad que me has dado para escoger quién quiero ser. Me has acompañado en todo momento, me has guiado y apoyado, pero nunca limitándome a tomar mis propias decisiones. Eres mi ejemplo a seguir, te quiero. Espero que la nostra relació no canviï mai, encara que no t'ho digui massa, de veritat, t'estimo, Anna. Heu sabut formar una gran família. Són els dies com avui que val la pena compartir i gaudir-los junts. Estic molt orgullosa de vosaltres, de la nova família i llar que hem construït tots quatre. I avui no hi ha res que em faci més il·lusió que trobar-me aquí celebrant que l'Anna, que està preciosa i que segur que li fan mal les sabates encara que digui que no, es casa amb el millor partit de tots, José, que no falte el vino. I aprofitem per dir-vos el que moltes vegades el dia a dia no ens deixa dir. Us estimem. Moltes felicitats per ella. Ara, en sèrio, us miro i no puc sentir-me més feliç per vosaltres. Us mereixeu el millor i que sigueu molt feliços. Yo te quiero a ti, Ana, por tu locura, por tus ganas de vivir. Y quiero que siga siendo así el resto de mi vida. I em respectes tal com sóc i et vull seguir estimant tots els dies de la meva vida. José i Anna, Anna i José, heu volgut, davant de tots, explicar-nos lo molt que us estimeu. I així, a partir d'ara, tots podrem donar fe de que sou realment marit i muller. Visca els nuvis! Feu que això vostre duri. Feu que duri de veritat. Y que dure para siempre. Y así nos enseñaréis a todos que los cuentos, que la vida, si uno quiere de verdad, siempre acaban con un final feliz. Well, you done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot
gotta wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find that the sky is yours. So please don't, please don't, please don't. There's no need to complicate, 'cause our time is short. This is our fate. I'm yours. Deixarem el Montseny enrere i rodarem per 1000 camins. Carretera i manta i la guitarra entre els dits. Amb el bombo negres i 3 acords en tenim prou per invocar els déus del rock and roll. Deixa que et canti una cançó, una cançó per al somriure més bonic d'aquesta nit. Que ets tan salvatge i tan catarra com jo. Y deciros que, no sé, que muchísimas gracias por estar aquí y gracias por ser tan buena gente como sois. Os quiero. Por vosotros. Por vosotros. Gracias. Debes brindar amor para después pedir. Hay que perdonar para poder seguir. Recuerda que tenemos solo un viaje de ida y hay que darle gracias siempre a la vida, a la vida, a la vida, a la vida. Oye, abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Oye, abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Oye, abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how
Tell me I fall in love with you every single day, and I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms, kiss me under